Buenos días. Eh, Queremos empezar el culto o el programa del culto de esta mañana y en principio desearles una bienvenida, una cordial bienvenida, que el amor de Dios more en nosotros y podamos estar en su presencia. Queríamos hacerles un anuncio antes de empezar el culto y comentaros que el día de hoy el sermón será en catalán. Y todas las personas que necesiten el traductor pueden levantar la mano y las encargadas de megafonía acercarán a cada uno de ustedes un aparato para la traducción. ¿Sí? Ahora pasaremos a Enoch, que tiene un anuncio. Muy buenos días a todos. Acompaño a Rolando para dar otro anuncio. El sábado pasado, si recordáis, hicimos una primera lectura de las responsabilidades de la Iglesia para este próximo ejercicio y se nos pasó comentar alguna responsabilidad, así que os la leemos ahora. Simplemente sabed, en el tablón de anuncios del hall tenemos toda la lectura de la semana pasada, simplemente hay que añadir los nombres que os comentaré ahora. Habrá una persona que será la coordinadora de todas las reuniones de oración que se hacen y esa persona será, la propuesta es que sea Joana Rociankiewicz, y luego añadir también al equipo de maestros colaboradores de Escuela Sabática Infantil a Francesc Quadrat y a Lynn Perpiñá. Esos serían los nombres a añadir para que podáis valorar durante la semana, y si tenéis cualquier comentario, que se lo podáis hacer o al pastor Dani o a cualquier miembro de la comisión de nombramientos. Y también recordaros que la semana que viene, el sábado que viene, día 23, se hará la segunda lectura y votación de aprobación de estas responsabilidades, y luego habrá una reunión administrativa para informaros sobre las obras que se están realizando en la entrada. Muchas gracias. Volvemos a repetir el anuncio. ¿Quién necesita traducción? ¿Alguien necesita la traducción? Aquí y Mari Carmen. Mari Carmen. Necesitan una traducción aquí y aquí. Bueno, seguidamente les pedimos que nos pongamos en pie y cantaremos el himno número 42, que titula El tiempo arribado.
Oremos. Señor Dios, que estás en medio de nosotros, pedimos tu presencia y que tu Espíritu Santo, Señor, pueda abrir nuestras mentes y ser receptivos al mensaje que tienes para nosotros. Pedimos tu bendición por Jesús. Amén. Seguidamente tenemos la historia infantil para todos los niños y invitamos a Elisenda que pase al frente. Bon dia, bon dia. Vale, ara sí que funciona. Bueno, convido a tots els nens i les nenes que s'apropin perquè explicaré una història especial pels nens. Endavant. Vinga, noies. Bueno, doncs avui us vull explicar una història sobre les biblioteques. Heu estat vosaltres en alguna biblioteca? Molt bé. Aquí al carrer de dalt just n'hi ha una biblioteca molt gran i molts llibres pels nens. Bueno, doncs el que us vull explicar és que en ciutats grans com Barcelona sí que n'hi ha moltes biblioteques, però n'hi ha nens que viuen en uns pobles molt llunyans, fora de les ciutats, i que no tenen cap biblioteca. I sabeu com s'ho fan aquests nens per poder llegir? A casa seva no tenen històries. Llavors, n'hi ha un grup de persones que ha pensat que per ajudar-los, perquè aprenguin a llegir i que puguin escoltar històries noves, doncs en parts d'Àfrica on hi ha desert, on és sorra, doncs clar, sabeu quin animal? Molt bé, el camell. En els llocs on hi ha desert, el camell és el que aguanta més i el que pot caminar més i no es crema amb la sorra. Llavors, en aquests pobles petitets, els camells van de poble en poble i així els nens poden tenir llibres per llegir. I els nens, quan veuen el camell que arriba, uau, estan molt contents, perquè el seu poble és molt petit i no té llibres. I també n'hi ha famílies que són nòmades. Nòmades vol dir que canvien de casa. Segons si n'hi ha aigua o no, viuen en tendes de campanya i es traslladen, van a un altre lloc. Llavors, aquest camell arriba on estan aquestes famílies nòmades també. I un altre llibre, que és una biblioteca en si, sabeu quin llibre està composat de molts llibres? La Bíblia, molt bé! Algú sap quants llibres té la Bíblia? Més 66 llibres té la Bíblia. Uau, molts llibres! O sigui que la Bíblia és una biblioteca que la podem portar a la motxilla, per exemple. Si tenim una Bíblia, ens la podem emportar al camp i podem llegir. I podem ser com aquests nens, que a qualsevol lloc on estem tindran un llibre. I volem donar gràcies a Déu que ens ha donat la Bíblia i que podem aprendre molt de les seves històries. I moltes gràcies per escoltar-me. La lectura bíblica se encuentra en Números 14, el versículo 3 y el versículo 4. Números 14, el versículo 3 y el 4.
El texto dice así. Per què el Senyor ens ha dut en aquesta terra a fer que caiguéssim a tall d'espasa, que les nostres dones i els nostres fills caiguen en captiveri? No seria millor tornar a l'Egipte? I van començar a dir-se entre ells, busquem algú que ens guie y tornem a l'Egipte. Invitamos a Ferran para... Hola, bon dia, bon dissabte. M'activaré això per si de cas també cal. Vale. Ho tinc activat, no sé si sona massa o poc. Intentaré posar aquí a la butxaca. Doncs benvinguts aquest dissabte. Quina sort, no? Tenir en un dia d'estiu i de calor un lloc una mica fresquet on poder gaudir d'un temps junts i també de poder comentar algunes cosetes i aprendre. Sigueu tots benvinguts. Aviam, provarem també si funciona el canvi. Ah, perfecte. Bueno, pels que no em coneixeu, em dic Ferran, soc membre d'aquesta església i no soc de lletres ni pastor, simplement una persona que col·labora de tant en quant com molts de vosaltres. I avui em van proposar de compartir un missatge, així que he decidit comentar una part d'una història de la Bíblia amb vosaltres en aquest matí. El títol es diu Les conseqüències d'un mal informe. I clar, quan jo he comentat aquest títol aquest matí amb el meu cosí, diu, jo ja ho sé quines són les conseqüències d'un mal informe, no? I és veritat, aquest títol no té gaire d'enigmàtic o d'interessant. No hi ha molt misteri, no cal estudiar cap carrera per saber que si ja l'informe comença malament, les coses que vinguin després no podran anar gaire millor. L'11 de setembre del 1998, un coet s'enlairava de Cap Canaveral a Florida amb destinació a Mart. A bord viatjava la Mars Climate Orbiter, el primer satèl·lit meteorològic que s'enviava a un altre planeta. Amb un pressupost de 125 milions de dòlars, la missió d'aquella sonda era analitzar el clima i l'atmosfera marcianes. La nau havia d'arribar a Mart al setembre del 1999. En aquell moment, el satèl·lit començaria a orbitar el planeta vermell a uns 150 quilòmetres d'alçada, recopilant dades i enviant-les a la Terra durant aproximadament un any marcià, que són 687 dies terrestres. Això és quasi el doble, no? Un any triga el doble de dies que aquí. Això vol dir que a Mart som la meitat de joves o la meitat de vells. Jo que tinc 40, doncs allà tindria 20. És una tècnica per baixar-se l'edat també. Però finalment aquest satèl·lit mai ho va poder fer. Les coses es van començar a tòrcer molt abans d'arribar a Mart. A totes les missions, els controladors corregeixen des de terra la trajectòria de la nau. Sabeu que ha d'estar a una distància específica, a una velocitat específica orbitant al voltant d'un planeta. Si és massa lenta, s'apropa i s'acaba xocant. Si és massa ràpida, se'n va cap enfora. És una tasca rutinària, però aquesta vegada diversos controladors es van adonar que alguna cosa no funcionava bé. Aquella nau es desviava massa de la ruta. Ells corregien la trajectòria, però la nau es tornava a desviar sense motiu aparent. A mesura que la nau s'acostava a Mart, els controladors, cada cop més preocupats, van continuar reajustant la seva trajectòria. No va servir de res. El 23 de setembre del 1999, després d'un viatge de 9 mesos, la nau desapareixia de les pantalles de l'Institut de Tecnologia de Califòrnia sense deixar rastre i sense que ningú no sabés per què. Els 125 milions de dòlars invertits a la missió s'havien evaporat en algun lloc, molt a prop de Mart, però la pitjor notícia encara estava per arribar. Durant les setmanes següents es va organitzar una comissió
d'investigació per aclarir què havia passat. Després de nombrosos informes, peritatges i entrevistes, la conclusió no va poder ser més humiliant per a l'Agència Espacial Nord-Americana. Havien comès un error a les unitats de mesura. El control de terra usava el sistema mètric decimal, que és en principi el que usem aquí a Europa, que és MKS, a les classes de ciència. Jo que vaig estudiar aquí a l'escola amb el Toni Jordà, que probablement alguns de vosaltres també el tingueu. El sistema mètric aquí és MKS, metres, quilograms, segons, i en canvi la nau estava operant en el sistema anglosaxó, que no és metres, sinó que són, sembla, milles i el pes també és diferent. Així, cada vegada que els controladors ordenaven a la nau que variés de la seva trajectòria, enviaven unes dades en newtons que la nau interpretava com si fossin lliures. Una lliure equival a 4,45 newtons, per la qual cosa cada correcció de trajectòria provocava una desviació encara més gran. Per això, quan els tècnics van decidir de frenar la nau per a la seva aproximació a Mart, aquesta estava ja calcinant-se a l'atmosfera marciana, a poc més de 50 quilòmetres sobre la superfície. Què va passar quan Israel es va negar a creure en les promeses de Déu que els donaria la terra de Canaan? Ens situem en la història de l'Èxode. Després de diverses plagues i dificultats per convèncer el faraó d'alliberar el poble d'Israel, després també de desfer-se de l'exèrcit que els perseguia creuant el Mar Roig pel mig, finalment arriben al lloc, just a l'entrada de la terra promesa. El que fan és enviar a un representant de cada tribu, normalment seria gent jove, per fer d'espia, per investigar, gent àgil, que anés i veiés una mica la situació del terreny i després podés tornar i explicar com era als altres. És també una bona tradició democràtica de representació enviar de cada grup algú, no només una sola persona. I llegint aquesta pregunta, què va passar quan Israel es va negar a creure en les promeses que Déu els donaria la terra de Canaan? Jo em pregunto, què em pot passar a mi si refuso a creure que Déu pot salvar algú com jo? A la Bíblia llegim: perquè el Senyor ens ha dut en aquesta terra a fer que caiguéssim a tall d'espasa, que les nostres dones i els nostres fills caiguin en captiveri? No seria millor tornar a l'Egipte? No seria millor tornar a l'Egipte? Veritat o fals? Posem en dubte de vegades les possibilitats de Déu en la nostra vida? El comportament del poble d'Israel va signar la seva sentència i va ser una sentència terrible. Qui és el culpable d'aquest accident? Déu o l'alcohol? Les nostres transgressions poden tenir conseqüències per a tota la vida. Que Déu ens ajudi a evitar cometre pecats d'incredulitat, les conseqüències dels quals puguin afectar més enllà d'una generació. Quins eren alguns dels pecats que van destruir tan tràgicament l'antic Israel? Crec que pot ser interessant d'estudiar-ho, perquè poden ser i servir d'advertències per mi, per aprendre què fer i què no fer. Podem aprendre quelcom de la seva experiència? Recordeu que Déu odia el pecat, però estima el pecador. El Senyor va parlar a Moisès i a Aaron i els digué: fins quan hauré de suportar aquesta congregació perversa que murmura contra mi?
He sentit les murmuracions que els fills d'Israel diuen en contra meu. La seva causa de murmuració, tens tu també motius per queixar-te? Digues-los, com que jo visc, diu el Senyor, que tal com us he sentit dir, així us faré. Pregunta, escolta Déu les meves pregàries? Les negatives, les positives? És perillós això de pregar. Per haver murmurat contra mi, en aquest desert cauran els vostres cadàvers i de tots vosaltres, els allistats, el total dels comptats en el vostre cens de l'edat de 20 anys en amunt. Aquí tenim la resposta a la seva pregària. Han arribat des d'Egipte fins a la frontera de la terra promesa només per escoltar quines serien les conseqüències dels seus murmuris i incredulitat en Déu. Per què els joves van estar exemptes d'aquest càstig? Podria ser que com més vells, més crítics ens tornem i més ens queixem? Déu va salvar a més gent jove que vella. Així que, si ja ets una persona gran com jo, aquí, segons això, a partir dels 20 anys ja som grans, vigilem. Qui més va estar exempt, segons la història? Els levites. No tenien representació entre els espies. I qui més? Ni un de vosaltres no entrarà a la terra que vaig jurar d'establir-vos, llevat de Caleb, fill de Jefoné, i Josué, fill de Nun. 2 persones van confiar en Déu i van entrar a Canaan. Eren millor que els altres? No. Eren igual de malvats, però van creure el que Déu havia dit. Qui més va ser permès a veure la terra promesa? En canvi, la vostra mainada, els qui vosaltres havíeu dit que caurien en captiveri, aquests els hi establiré, i ells coneixeran la terra que vosaltres heu rebutjat amb menyspreu. Paraules tristes. Hi ha algun verset de la Bíblia que digui que hem de ser com nens en la confiança en Déu? Déu vol que confiem en ell com un nen confia en els seus pares. El fill d'Aaron, Elies, que ja tenia més de 30 anys quan va arribar a ser pastor, també va entrar a la terra promesa. Els vostres cossos cauran en aquest desert i els vostres fills seran nòmades del desert durant 40 anys i carregaran les vostres iniquitats fins a consumir-se l'últim de vosaltres al desert. Déu volia que estiguessin a la terra de Canaan i no al desert. Coneixeu algunes d'aquestes persones, com la que podem veure aquí o com les que llegim en aquest capítol de la Bíblia? Persones que són crònicament infelices i que sempre es queixen de lo dolent que és la vida i la gent? Si ets una persona miserable, Déu està desitjant canviar-te en una persona agradable. És més agraït ser agradable que miserable. No permeteu que els vostres fills hagin de veure o patir pel vostre esperit de xafarderia i de lluita contra els errors. Per què 40 dies? O per què 40 anys s'havien de quedar en el desert? Tenim un concepte, sobretot en les profecies, que és el principi de dia-any, tenim que la paraula hebrea principal traduïda com a dia a l'Antic Testament és el substantiu yom. Això és una cosa bastant curiosa i interessant. Quina era la relació entre un dia i un any? No sé si algun cop hi heu pensat, més enllà dels càlculs.
Yom. Aquesta paraula que representava dia tenia un significat molt més ampli en el seu dia del que la usem avui en dia. Yom també prové de la paraula hebrea chom, que significa escalfor. En l'ús comú de l'hebreu, el plural yamin o dies també s'utilitzava sovint per a designar any. I guardaràs aquest precepte en la data precisa, any rere any. Aquí tenim que la paraula any s'usa el yom, no? Seria yom rere yom. Què tenien en comú el dia i l'any? Es deia que cada dia estava compost per el vespre, no? Que és la part fosca o fresca del dia, i el matí, que és la part clara o calorosa del dia. Trobem també aquest fenomen de fred i escalfor en el cicle de l'any? De la mateixa manera, un any estava compost pel fred de l'hivern i la calor de l'estiu. Així, pel que fa als seus cicles de temperatura, tots dos, el dia i l'any, s'assemblen. Les dues temperatures de l'any estan comprimides en els dos cicles del dia. Mentre duri la terra, llegim a Gènesi 8:22, mai no faltaran la sembra i la collita, el fred i la calor, l'estiu i l'hivern, el dia i la nit. No és interessant? Quin tipus de quiasme noteu en aquest vers bíblic? La sembra i la collita. Quin és el fred i quin la calor? Si llegim a la següent línia, ens dona la resposta. Fred i calor. Fred s'associaria amb la sembra, calor amb la collita. La Bíblia, en el seu paral·lelisme hebreu, repeteix les mateixes idees per clarificar idees. Quin canvi notes en les línies següents? Després trobàvem que deia l'estiu i l'hivern. L'any comença amb l'estació de l'estiu, no? I acaba amb l'estació de l'hivern. I finalment tenim que el verset deia acaba amb el dia i la nit. Veiem alguna relació amb l'any també en aquesta situació? Sí. Si tornem a veure el verset, trobem que mentre que duri la terra mai no faltaran la sembra i la collita, que hem relacionat amb el fred i la calor, i després tenim l'estiu i l'hivern, la part calorosa i la part fresca, que relacionem amb el dia, que també és la part calorosa, i la nit, que és la part fresca. És una estructura de quiasme que podem trobar en diverses parts de la Bíblia. Així, és una coseta que veiem que la relació que tenen el dia i l'any, més enllà només de les profecies i de les matemàtiques de les profecies. Tants com van ser els dies que vau explorar la Terra, 40 dies, tants anys, 40 anys, carregareu amb les vostres iniquitats, a raó d'un any per cada dia. Així sabreu què costa oposar-se a mi. Què s'està comparant aquí? No és genial? Els espies havien passat 40 dies buscant la terra de Canaan i havien informat de manera desfavorable sobre les perspectives d'ocupar-la. El resultat de dir al poble de Déu que el seu Déu no era capaç de dur-los a la terra promesa, quin va ser? 40 anys més al desert. Creiem
el que Déu ens digui i no perdem 40 anys al desert del sense sentit. Com a resultat d'aquesta decisió, la nació va ser condemnada a 40 anys de petició al desert, patiment. Estàs en un desert per la teva incredulitat en Déu? Hi ha moltes lliçons interessants que podem aprendre d'aquest capítol. Demanem a Déu que ens doni un cor i una ment netes. Els 40 dies literals es van convertir en 40 anys profètics. Un any de passeig pel desert per cada dia sense fe que s'inverteix en espiar la terra promesa. També, aquest principi de dia any el podem veure en altres casos de la Bíblia, com Ezequiel, que comenta que Déu, diu Ezequiel, té fixat un dia per cada any, i a les profecies de Daniel 7 o 8, per exemple. Podem fer tal embolic en un dia que calgui un any per netejar-lo. Podem fer tal embolic en un dia que calgui un any per netejar-lo, no? Podem ficar la pota molt ràpidament, però les conseqüències, arreglar aquella ficada de pota, costa més. Ens m'agradaria fer-nos nostres aquesta pregària, no? Ensenya'ns a comptar els nostres dies de tal manera que ens penetri la saviesa al cor. La paciència, la saviesa que ens ajudi a prendre bones decisions, a afrontar i a fer bons informes. Si seguim, diu, jo, el Senyor, ho asseguro. Això és el que faré amb tota aquesta congregació perversa que s'ha alçat contra mi. S'aniran consumint en aquest desert i aquí moriran. Déu va plorar i Satanàs ho va celebrar. I els homes que Moisès havia enviat a explorar el país i que a la tornada van incitar tota la congregació a murmurar contra ell, parlant malament d'aquell país, aquells homes que havien escampat falsos rumors van morir de sobte davant del Senyor. Si hi havia una cosa que Déu odiava, és la rebel·lió. I porta aquesta situació a Déu enrere a la història. També a una rebel·lió que havia començat al cel amb Satanàs. Intentem no ser rebels, perdonar en lloc de represaliar. Per què no hem de permetre que la nostra llengua pronunciï la nostra insatisfacció i amargor? Si lluites amb nosaltres, cuida la teva llengua i no ho pronunciïs. Nega el teu egocentrisme, agafa la teva creu i segueix el mestre. De vegades tenim que negar-nos a nosaltres i seguir-lo. És dolorós, però és el camí que el Senyor ens recomana. Però Josué, fill de Nun i Caleb, fill de Jefoné, van sobreviure d'entre els homes que havien anat a explorar la terra. Segueix la història. Déu sempre té gent que confia i no es queixa. Jo espero ser-ne un d'ells. I vosaltres? No perdis de vista el cel entre queixes que et facis i t'emboliquis. També em pregunto, la gent va acceptar el seu càstig a causa de la rebel·lió d'incredulitat? Van acceptar tenir que quedar-se al desert i no poder entrar a la terra promesa? Com ens afrontem a les conseqüències de les nostres accions? Si has comès un error en el passat, el teu nom ha estat estigmatitzat. Com t'hi enfrontes? Com canvies aquesta maledicció en una benedicció? Déu vol que veiem les conseqüències dels nostres pecats com algo que es pot reparar, advertint-nos de no repetir-ho altra vegada. Ell ens vol veure al cel. Quan Moisès va comunicar totes aquestes paraules als fills d'Israel, el poble caigué en una gran aflicció. Pregunta: es van afligir. Aquesta aflicció era genuïna o falsa? Què penseu?
aflicció o pena fingida? Haurem d'esperar a l'endemà per veure o per descobrir què era en realitat el seu sentiment. Espera. I llevant-se de bon matí, van pujar al cim de la muntanya tot dient: estem disposats a pujar cap al lloc que el Senyor ens ha promès, perquè hem pecat. Pregunta: estan afligits perquè se'ls ha retirat el privilegi d'accedir a la terra promesa? No. Estan afligits perquè han desconfiat en el Senyor. Aquest va ser el seu pecat. Les conseqüències no sempre tenen a veure amb el pecat que cometem. Els va elogiar Moisès per la seva voluntat d'anar i conquerir l'enemic, de voler llavors afrontar i fer la conquesta que no havien volgut en un principi? Mirem-ho. Però Moisès els digué: per què desobeiu així les ordres del Senyor? Això no us pot anar pas bé. No hi aneu, que el Senyor no és enmig vostre. No fos cas que fóssiu destrossats davant dels vostres enemics. Seguim. Els amalequites i els cananeus que ocupaven aquella serralada van baixar, els van derrotar i els van seguir atacant fins a Hormà. La paraula hebrea Hormà significa destrucció. Si lluites la teva pròpia batalla, t'estaràs dirigint cap a Hormà, la teva destrucció. Déu mai et mana de lluitar tu sol la batalla. La batalla és fàcil, només tens que confiar en ell. Déu estava usant a Israel per castigar les nacions paganes i ells mateixos van acabar cometent el mateix pecat. Batalla les lluites del Senyor només quan ell ho digui. Nega't a tu mateix, si cal, però no lluitis contra la gent. Si ens movem sense l'arc de la gràcia de Déu i obediència als nostres cors, ens dirigim cap a la destrucció. I els amorreus que ocupen aquella serralada us van sortir a l'encontre i us van fer fugir com ho hauria fet un eixam d'abelles i us van seguir atacant des de Seir fins a Hormà. Aquí ens imaginem la situació, no? Quan t'ataquen les abelles, que és com un eixam, un grup que venen i tu tampoc no saps ni com defensar-te, l'únic que pots fer és córrer, amagar-te on puguis, no? A protegir-te. Així és com Israel va ser vençut per la seva desobediència. Déu els va dir que no pugessin i ells van dir: sí que hi anirem. Va ser un desastre. No aneu en contra de la voluntat de Déu. Ell té planificat el millor per tu. Vull agrair a Megafonia perquè molt bé, Francisco, Ricardo, tothom, està sonant perfecte. És molta feina això que fan a Megafonia. Que soni tot normal, o que soni tot bé sembla normal, però és molt difícil i té moltes variables. Seguint la història llegim: després vau tornar i us vau posar a plorar davant del Senyor. Però el Senyor no us va fer cas ni us va voler escoltar i vareu haver de quedar-vos a Cadeix molt de temps, tot el temps que heu viscut allà. Déu els volia a la terra promesa, però a causa de la seva rebel·lió i incredulitat es van quedar a Cadeix Barnea. Estàs a Cadeix Barnea ara mateix, potser tu? Canvia la teva incredulitat per credulitat i deixa que Déu santifiqui la teva vida i t'ajudi a entrar a la Canaan celestial. El poble d'Israel va plorar perquè es tindrien que quedar a Cadeix, no com a arrepentiment de la seva desobediència. Aquí tenim una vista del que seria la zona, no? Aquí ens podem imaginar desèrtic, no? El paisatge i com el poble d'Israel, per aquí intentaven pujar muntanya amunt a atacar els cananites i com els va tocar de recular com van poder. Cadeix Barnea va servir
com a lloc de combat al llibre del Gènesis, una mica de història per altres coses que havien passat aquí. Quan Abraham va lluitar allà contra els amalecites, a Gènesi 14. És irònic que el mateix lloc on Abraham va experimentar la victòria sobre els amalecites és on els israelites més tard no van creure que Déu els donaria la victòria en l'adquisició de la terra promesa. El relat del Gènesi també inclou la trobada d'Agar amb l'àngel del Senyor entre Cadeix i Beret, després de ser maltractada per Sara. Sembla que Cadeix Barnea va ser un lloc habitual d'acampada per als israelites durant els seus anys de vagabundejar pel desert. També va ser a Cadeix on Míriam va morir i va ser enterrada. Quan van descobrir que el Senyor no va cedir en el seu decret, la seva voluntat va tornar a sorgir i van declarar que no tornarien al desert. En ordenar-los que es retiressin de la terra dels seus enemics, Déu va provar la seva aparent submissió i va demostrar que no era real. Pots enganyar a algunes persones algunes vegades, però no pots enganyar a tothom sempre. Sabien que havien pecat profundament en deixar que els seus sentiments temeraris els controlessin en intentar matar els espies que els havien instat a obeir a Déu. Però només estaven aterrits de descobrir que havien comès un error terrible, les conseqüències del qual serien desastroses per a ells mateixos. Ellen White diu: independentment de la sentència divina, els israelites es van preparar per emprendre la conquesta de Canaan. Equipats amb armadures i armes de guerres, estaven, segons la seva pròpia estimació, totalment preparats pel conflicte, però lamentablement eren deficients als ulls de Déu i dels seus dolents servents. Quan gairebé 40 anys després el Senyor va ordenar a Israel que pugés i prengués Jericó, va prometre que aniria amb ells. L'arca que contenia la seva llei va ser portada davant els seus exèrcits. Els seus líders designats havien de dirigir els seus moviments sota la supervisió divina. Amb aquesta orientació no els podria fer cap mal, però ara, en contra de l'ordre de Déu i de la prohibició solemne dels seus líders, sense l'arca i sense Moisès, van sortir a trobar els exèrcits de l'enemic. No afrontis l'enemic sense la presència de Déu en la teva vida. Segueix dient Elena White. La trompeta va sonar l'alarma i Moisès es va afanyar darrere d'ells amb l'advertència. Per què ara transgrediu el manament del Senyor? Però no prosperarà. No pugis, perquè el Senyor no és entre vosaltres. Que no us enfonsin davant els vostres enemics, perquè els amalecites i els cananeus hi són davant vostre i caureu a l'espasa. Els cananeus havien sentit parlar del poder misteriós que semblava estar custodiant aquest poble, el poble d'Israel, i de les meravelles fetes en favor seu. I van convocar una armada forta per repel·lir els invasors. L'exèrcit atacant no tenia cap líder. No es va fer cap pregària perquè Déu els donés la victòria. Van marxar amb el propòsit desesperat de revertir el seu destí o de morir en la batalla. Encara que no estaven entrenats per a la guerra, eren una gran multitud d'homes armats i esperaven amb un assalt sobtat i ferotge acabar amb tota l'oposició. Van desfilar amb presumpció l'enemic que no s'havia atrevit a atacar-los. No és curiós? L'enemic no els provoca, però en canvi ells s'abalancen sobre ells. Aquí veiem un petit esquema de la situació, com el poble d'Israel va intentar pujar a les muntanyes, aquí estava Canaan, i els canaïtes des d'aquí dalt els van repel·lir, així que els hi va tocar tornar fins a baixar a la vall de Jornà.
Elena White ho explica així. Diu, els cananeus s'havien ubicat sobre un altiplà rocós al qual només s'arribava per passos difícils i una pujada empinada i perillosa. L'immens nombre d'hebreus només podia fer més terrible la seva derrota. A poc van recórrer els camins de la muntanya, exposats als missils mortals dels seus enemics a dalt. Roques massives van caure tronant, marcant el seu camí amb la sang dels assassinats. Els que van arribar al cim, esgotats amb la seva ascensió, van ser ferotgement rebutjats i fets retrocedir amb gran pèrdua. El camp de carnisseria estava escampat amb els cossos dels morts. L'exèrcit d'Israel va ser totalment derrotat. La destrucció i la mort van ser el resultat d'aquell experiment rebel. No experimentem amb la desobediència, ja que és desastrós. Segueix explicant, Elena White diu, obligats per fi a sotmetre's als supervivents, van tornar i plorar davant del Senyor. Però el Senyor no va escoltar la seva veu. Amb la seva victòria senyalada, els enemics d'Israel, que abans havien esperat amb tremolor l'aproximació d'aquell poderós exèrcit, es van inspirar en confiança per resistir-los. Tots els informes que havien escoltat sobre les seves meravelloses que Déu havia fet per al seu poble, ara els consideraven falsos i consideraven que no hi havia motiu de por. Aquella primera derrota d'Israel, en inspirar valentia i resolució als cananeus, havia augmentat molt les dificultats de la conquesta. No li quedava res més que retrocedir de la cara dels seus enemics victoriosos al desert, sabent que aquí havia d'haver la tomba de tota una generació. Quina història tan terrible pel poble d'Israel a les portes de la terra promesa. Ja la podíem veure, estaven a tocar. Pot ser que sí que nosaltres també estiguem a les portes de la Canaan celestial? Crec que si fem un cop d'ull a la televisió, penso que estem al final de la trista història d'aquest planeta rebel. No ens podem permetre de perdre'ns al cel. És una cosa massa important. Quan es camina del Puig de les Oliveres, es pot parar a mig camí i entrar aquí, en aquest santuari. Aquí va ser també on Jesús va plorar. Per què va plorar? Jerusalem, Jerusalem, que mates els profetes i apedregues els qui et són enviats. Quantes vegades he volgut aplegar els teus fills com una lloca aplega els seus pollets sota les ales, i no ho heu volgut. Déu expressa aquí amb les emocions com si fos una dona, no? Una femella. Hi ha esperança per a nosaltres? Torneu, fills esgarriats, jo remellaré les vostres apostasies. Aquí ens tens, venim a tu, perquè tu ets el Senyor, el nostre Déu. Pregunta sobre aquest verset. Qui pregunta i qui respon? Us heu fixat? És Déu mateix que reprodueix les paraules que diuen els homes. Per què? Déu aquí està donant-los les paraules amb les que han de trobar-se amb ell. Ell els va escriure a l'oració demanant-los: feu aquest el vostre anhel. O sigui, en aquest tros d'aquí tenim d'alguna manera el que Déu espera que nosaltres li corresponguem, no? O li responguem. Aquí ens tens, venim a tu perquè tu ets el Senyor, el nostre Déu. I a més d'aquestes súpliques meravelloses, el Senyor va donar al seu poble equivocat les mateixes paraules amb les quals podrien dirigir-se a ell. Haurien de dir: soc un israelita en el desert del pecat.
Soc un rebel, però vull pregar l'oració que Déu vol escoltar. Que és aquesta. Aquí ens tens, venim a tu, perquè tu ets el Senyor, el nostre Déu. Us agradaria fer aquesta oració amb mi? Us convido a posar-vos drets per tancar aquest missatge. Pare nostre, que estàs en el cel, venim a tu, el nostre refugi. Sento la meva rebel·lió, la meva enveja i gelosia. Protegeix-me d'aquestes emocions destructives i la gent que estem avui reunida. Que finalment puguem anar al teu regne, en el nom de Jesús. Amén. Podemos sentarnos y llega el momento en que podemos participar todos. Invitamos a los diáconos que pasen a recoger las ofrendas. Para terminar el culto, invitamos a que se pongan en pie y cantemos el himno 143. Digno eres tú.
Pare nostre que estàs en el cel, volem agrair per la vida, per la salut i demanar-te també que ens podem aprendre en la història d'avui paciència, sabidoria i fe per poder-nos guiar a la nostra vida pels camins que estan d'acord amb el que tu ens aconselles i desitges que és el millor per nosaltres. Que puguis acompanyar també tots els membres que estan en el dia d'avui celebrant el teu dia de dissabte aquí a l'església o allí on estiguin i també que puguem aprendre i saber transmetre aquesta esperança que ens dones. És per tot que t'ho demanem en nom de Jesús. Amén.